també es fa saber que dia 17, a les 3:30 de l'hora baixa, hi haurà carrosses i beneïdes per curar de tots els mals a persones i animals i en els saps que fa les crides. Joan, per tu. Aquest fol posa Federació d'Associacions de Veïns de Palma. Aniversari Rosa Bueno, 23/12/2008. I diu així. Ella tenia una rosa. Una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, primavera també, també passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però el carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament. De mà en mà s'hi passava una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però, com una consigna, circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. Ara Domingo Mateu, el nou president de l'associació, m'ho farà una mica de pagament. Sabeu prou bé que no gaudeix de l'esperta facilitat diàriament acreditada de saber
ritmar i rimar. Sàviament, les admirades dècimes del nostre estimat amic Miquel Campaner i Amengual. Vaig pensar tanmateix que un breu i concís petit poema podria ser una adient i oportuna salutació de benvinguts amics del seminari. En l'avinentesa de la gratificadora trobada amical de l'any 9. Aquest és el petit poema de salutació del cap d'any que he titulat així. Gaudint dels amics de cap a cap d'any. Joia plena, fora plans, cada avui el jorn ens crida a tastar l'instant de vida que s'esmull entre els cap d'any. Endolcim aquest instant amarant-nos l'esperit de monosíbol delit per fruir de tot l'encant d'aquest efímer moment, que allargant tant com podem, perquè allò que no volem és obrir l'any malament. Com de costum, entaulats en la dolçor de diverses complaences, les converses es mantenen allunyats de l'eufòria veïnal que cala foc als carrers per on corren els darrers instants de l'últim alel de l'any. Preferim omplir la ment de somnis escumejants i demanar a l'any entrant que els porti a bon compliment. Parant la taula de festa i d'antigues batalletes de quan érem jovens sants, o temps de dolça memòria, gestes i errors importants, amarats d'amor i penediment, que a mesura que ens feim grans, delits són de plaent glòria. Que aquest 2023 sigui dolç i saludable, magnànim i favorable, tolerant i indulgent, curull de joies, eixut de plans, sense turments ni llàgrimes. Aquest amical inici nodreixi el foc sagrat de les velles arrels íntimes d'on és la nostra dolça amistat, que a tots ens acompola fins que es fa fraternitat. Joia plena, fora plans, cada ull el jorn es crida a tastar l'instant de vida que s'esmull entre els cap d'any. Molt bé. En Pedro Rocío García Mallada mos dirà, mos explicarà un poquet de llibre que està escrit. El volia també fer un petit comentari que és senzillament recordar el nostre company que ja no hi són i també és una sèrie que també estan malalts i no poden venir degut a la malaltia. Un record per ells i un aplaudiment. Bueno, molt d'anys a tots i després de la poesia ve la prosa.
que la cosa no sigui tan igual. En Joan Bonet m'ha demanat que vos parli de la Fundació i de l'Albert de Manacor. L'Albert de Manacor és un projecte que ha complit 30 anys i que, ara diré una cosa que no he dit mai en públic, perquè és que són coses que no es volen dir, sobretot quan parles amb un auditori pues, que no som, que som interaudients, no? El que us volia dir és que aquest Albert de Manacor és un compromís cristià. Cristià des de l'arrel, des del fonament. Tant és així que la idea de l'Albert va ser una idea d'un dominic de Manacor. Ell va posar la idea i un altre va morar amb papers, per dir-ho així clarament. Això era l'any 92. Els principis van ser d'una manera tan precària que no teníem mitjans. La veritat és que no teníem mitjans. Les nostres possibilitats anaren totes a la compra de l'edifici, que vam haver d'hipotecar perquè era un edifici de 200 i pico de metres, després més en van fer una ampliació, i la veritat és que els primers anys van ser uns anys que jo les dic que és l'edat de ferro de l'Albert. Com que no tenien ni dub perquè pogués-nos cosa en terme, se funcionava amb voluntaris. Els primers voluntaris van ser des Casal de la Pau, una espècie de club de d'esplai que pertanyia a la parròquia dels dominics. Després d'aquest club d'esplai van venir aquella època, on no recordareu, dels que estaven fent el servici optatiu, que és el servici de serveis socials, substitutori del servei, militar. Els que no volien fer serveis tenien aquesta possibilitat i ho van funcionar d'aquesta manera. Hi havia qualcun que els van despedientar perquè deien que els usuaris els feien poc. Bueno, l'assumpte va ser que va haver un moment que van haver de fer claus perquè tothom ha entrat quan volgués i ja us podeu imaginar que quan se fa una clau després se'n van 22, no? Res, això va ser un caos total a posta de dins de ferro. I amb això, arribant després a l'any 2000, hi va haver dos funcionaris de l'Hospital de Manacor que voluntàriament i donant-los una petita gratificació van posar un pot d'ordre aquí. Però la qüestió és que l'Albert no només és l'acolliment, els has de donar de menjar i tot això. De moment, només has de donar un sopar. I l'Ajuntament de Manacor ens va donar l'opció de que anar amb unes fiambreres a agafar un sopar que ens feien les monges de l'Hospital de Manacor que hi havia abans en la residència. Després d'aquesta residència va ser quan se va construir l'Hospital de Manacor actual i el director de l'hospital era Antoni Mesquida. Antoni Mesquida és un home que té molta sensibilitat social i que també du endavant una ONG que se diu Llevant en Marxa. Aquest home també em va donar la reacció de sopar perquè aleshores les places que hi havia a Salvec eren 12 i era bo de dur perquè no era massa difícil haver de distreure 12 places i no mos cobraven res. Però quan va canviar de director, el director va dir que si volien sopar havien de passar per caixa. Ja mos tens a nosaltres fent el pedigüeño demanant segurament qui és que mos faria el sopar. I les dues dones que mos farien aquest sopar fins que van trobar un cuiner, un voluntari cuiner, un manyà, que he dit jo, que més o menys se'n desfeia, mos faria el sopar. La qüestió és que nosaltres cada 4 anys anàvem a suplicar les administracions públiques que ens ajudessin en aquest problema. Passava una legislatura, passava certa legislatura i no hi havia manera. Una de les raons que m'ho posava era que l'edifici no reunia les condicions. La qüestió és que vam fer una reforma important, vam augmentar les places a 25. I l'any 13, una vegada feta la reforma, ens plantàvem en el Consell i li van dir clarament: o ens ajudau o tancant.
era una proposta que era arriscada. Nosaltres sabíem que era arriscada perquè molts de molts hauríem pogut dir bé la tancava. Però allò va fructificar. I l'any 13, a Llorca, i com és possible, com voleu suposar, no es va presentar ningú i mos va donar a nosaltres. D'aquesta manera, ja a l'any 17 tornarem a fer un altre convocatori, el mos tornem a adjudicar, i d'aquesta manera estem fins ara. Però ara també tenim un altre problema, i és que fa 20 mesos, escolteu bé, fa 20 mesos que estem en un comptat de pròrroga. S'han fet dues convocatòries que s'han declarat desertes, i la tercera convocatòria, que no se convoca. I ja me direu, la provisionalitat i la inseguretat que produeix això. A més d'això, us diré una altra cosa. Em sap greu de parlar de temes econòmics, però en aquest moment el Consell de Mallorca ens dona 5 mensualitats. I no tot la veritat és que, sí, és vera, que tenim una certa solvència econòmica, però si no veu, l'obligació de mantenir el servei és desconsell. I si es cobren cada mes, nosaltres també tenim un personal que l'hem de pagar cada mes. La qüestió està així. Nosaltres aguantem i estem disposats a aguantar sempre que sigui possible mentre hi ha persones que ens ajuden i aquí entrau vosaltres. Dins els estatuts, crec recordar que l'associació se va comprometre a ajudar a projectes socials d'acord amb les seves possibilitats. Jo vos demano que mos ajudeu. Si no fos necessari no ho demanem, però vos demanem que mos ajudeu. I en concret, hem editat un llibre com a moratori d'aquests 30 anys i en aquest llibre és tota la història d'aquest 30 anys, el que us he anticipat un poc dels primers anys. Vos podria parlar llargament perquè és un capítol, és un llibre que té 9 capítols, 254 pàgines i 150 il·lustracions. És entretengut perquè és una crònica, és que diria que és un anecdotari de Salvec. Hi ha coses molt interessants, com per exemple, van aconseguir que un home que pesava 180 quilos li fessin una dieta que va baixar fins a 120 i després se'n va anar sense dir res i el trobam un dia a un restaurant que feia de cuiner perquè van coincidir i va ser un dia d'una gran alegria, una gran aferrada. Un altre també era un gran cuiner. Va fer feina a un hotel d'Artan i estava també mig contractat, de tal manera que li devien dos o tres mesos i no li pagaven i se'n va anar perquè no cobrava. I li van oferir la part de Manacó i no tenia ni per pagar el cotxe ni per pagar l'autobús i va venir a peu. Des d'Artà fins a Manacó, plovent, però que plovien rius. I va arribar a l'Albert de Manacó. Bé, aquest home va estar dos o tres mesos a l'Albert de Manacó i a través d'una germana seva, de no sé on, hi va sortir una plaça de cuiner d'una multinacional que se dedica a un transport de peix. I se'n va anar i mos va escriure una carta emocionantíssima agraïm a Salvador i no oblidaré mai la cuina que vam obtenir. Per donar-ho per uns anys fa que em torni blanc. Això és veritat. En altres com aquesta n'hi ha moltes. Us diré una frase d'una dona que me va commoure que va dir: el meu home me maltractava i me va rebentar la matriu a coses. El llibre és aquí i el llibre val 20 euros. L'associació m'ofereix que em vol donar 15, em vol donar 5 euros i vosaltres només us cobrarem 15. Perdoneu, l'emoció per als que tornar a ells, jo no sé si vols passar, però jo m'emociono molt fàcilment.
I això que de vegades a dins del verc ha de ser molt durs, perquè allà hi ha personatges que si jo vos contàs, pues vos assustaríeu, no? Res més, vos demanam aquesta ajuda. Tenim 54 exemplars. M'agradaria no haver-me'n de tornar cap, però si m'han de tornar qualcú, pues en fi. Apel a la vostra generositat, a la vostra sensibilitat i a que compliqueu els estatuts d'ajudar en els que ho necessiten. Gràcies. Perdoneu, però davant d'una intervenció tan emotiva com aquesta, jo no puc estar de dir Pep moltes gràcies per el teu testimoni, per la teva feina, per la teva dedicació, per la teva fe, per la teva esperança i per tot quan fas, perquè aquest món nostre, el manco dins un redolet com és aquest que tenim aquí, sigui una miqueta millor. Moltes gràcies, Pep. Espero que entre tots li hàgim de demanar més llibres perquè en puguem repartir per altres rodals. Com continua la tertúlia, si qualcú li interessa pues, fer un llibre, pues, pot venir a aquest cal, no? Si qualcú vol dir qualque paraula, pues, els micròfons estan a la seva disposició. Moltes gràcies.